servei d'acompanyament postpenitenciari és un servei que està gestionat per l'entitat Intres, que és una entitat sense afany de lucre, una associació, que col·labora amb el departament amb aquest model público-social. I de fet el programa del servei d'acompanyament postpenitenciari va adreçat justament a aquelles persones que surten en una situació d'una vulnerabilitat més extrema, aquelles persones en les que molt probablement no hi ha xarxa de suport o la xarxa està molt deteriorada, aquelles persones en qui l'impacte de l'empresonament ha estat molt elevat i ha limitat els seus recursos o d'alguna manera es preveu que hi haurà unes dificultats per recuperar el que és la vida autònoma amb la presa de decisions i amb la possibilitat d'incorporar-se a una comunitat que els pugui donar una resposta, ¿no? ¿Cómo ha sido enfrentarte a todas estas dificultades al salir? Que decías, tenía una expectativa de tener una casa. Me derrumbé. No sabía para dónde tirar, dónde ir, dónde... Es que no, estaba perdida. Y estuvo a esto de volver a caer, pero no. ¿Y qué es lo que hizo que no volvieras a reincidir, por ejemplo? Pues habla contigo, que tú me ayudes vamos aquí a este currículum, vamos al otro... Eso es lo que me está ayudando. Perquè no et reben igual, moltes vegades, malauradament, no et reben igual quan la persona ve acompanyada d'un professional, no? Quan la persona hi va sola. No? Això ens hi hem trobat, també, és a dir, una persona ha anat a fer un tràmit determinat a un servei en concret i si hem anat, en canvi, acompanyat del professional, ha estat diferent, no? També la via d'entrada. També com ajuda això a treballar el tema de l'estigma, no? Amb la pròpia comunitat. Salí, sabes, muy despistado. Y tenía miedo a todo, y, ¿sabes? Y también, ¿sabes? No sabía cómo afrontar, ¿sabes? Afrontar no problemas, bueno, lo que es, ¿sabes? La vida día a día. Con vuestra ayuda, ¿sabes? Gracias a Dios, ¿sabes? He podido salir un poquito, ¿sabes? Un poquito para adelante. ¿Has ampliado el círculo? Exactamente, y, ¿sabes? He ampliado el círculo y también he dejado de consumir. Ahora, si tú tratas con profesionales, pues tú, ella, Eric, pues sí, eso entienden, no te apartan, ¿entiendes? Pero aquí la sociedad sí. I ser home i dormir al carrer i ser dona i dormir al carrer no és el mateix i d'alguna manera hem après també a traçar xarxes de suport específiques per les dones i a ser conscients i a posar-nos aquestes ulleres de mirar quines són les situacions de vulnerabilitat i de risc amb les que es troben les dones i com hem de canviar les prioritats quan acompanyem a dones. ¿Cómo ves tu futuro, si te tuviéramos que preguntar? Ahora mismo lo veo muy negro. ¿Qué Pero necesitarías para cambiarlo, por ejemplo? Un trabajo, tener mi mente ocupada y un sitio estable donde poder vivir, una habitación en condiciones. Nosaltres ens vinculem a aquesta persona amb la finalitat sempre al cap que d'aquí uns mesos nosaltres desapareixerem i la seva vida ha de seguir sense que tingui cap impacte negatiu la nostra desaparició. Per tant, és un camí clar cap a l'autonomia de la persona, la presa de decisions i a vegades s'ha de crear nova xarxa i a vegades s'ha de recuperar l'anterior, no? Mejoraría algo de trabajo, que sabes que es el único, sabes, es el que todavía no, sabes, el que no ha podido llegar a terminar. Exactamente. Aquest acompanyament i aquest suport a la sortida en moltes ocasions pot evitar la reincidència i per tant és una aposta que hem de poder fer també a part, de basar-la en les necessitats de la persona i enfocada a les seves necessitats, també enfocada al final a un tema de seguretat ciutadana. Si sabem que entre el primer i el segon any, des de la sortida en els 2 primers anys, però especialment en el primer any, és quan més possibilitat hi ha de que la persona reincideixi, també és el moment en el que és més necessari que aquesta persona estigui acompanyada per part d'un equip professional que d'alguna manera pugui donar resposta a les necessitats.